l'Alícia és una dona amb una gran força interior. Mestra jubilada, actualment treballa com a voluntària a Càritas de Viladecans. Ella ens explica la difícil situació que estan vivint algunes famílies, que han passat en els darrers anys d'una situació de bonança a l'extrema pobresa. A veure, una satisfacció no és. És com col·laborar a que tothom pugui gaudir de coses que no tenen. Hi ha molta gent que pateix i que a vegades no arribes. I mira, si pots aportar alguna cosa, doncs ho fas. I mira, hem pujat, tenim 600 i pico de famílies que hem atès. Unes 2.200 persones, si no hi ha més perquè encara no he acabat de mirar els números. Més de 2.000 persones que han estat aquí ateses a Càritas. Se s'ha pagat el rebut de llum, el rebut d'aigua, els aliments, ajuda de roba, tot el que. Que ells vegin que no es troben sols, que sempre hi ha algú al seu costat que diu, escolta'm, si et necessites, d'alguna manera jo sóc aquí. Però d'aquí a uns anys, jo t'ho dic, potser d'aquí a 4 o 5 anys, ha canviat una miqueta aquest perfil. És gent que treballaven tots dos, eren autònoms, treballaven tots dos, vivien molt bé, però clar, tanca una fàbrica d'allà, tanca l'altra, i el que paga el pato és aquest senyor. Ara, quan venen, que tenen nens petits, i que estan a l'atur, malament, que han de pagar la hipoteca i que es treuen de casa i que s'han d'anar a viure amb els pares, perquè això tenim gent, matrimonis que han deixat el pis i s'han hagut de marxar ella amb els seus pares i les amb els seus pares i els nens així repartits. Sí que tenim casos. L'esperança és l'últim que es perd. Jo penso que d'alguna manera hem de sortir. Jo, quan ve la gent aquí que a vegades està molt enfonsada, doncs l'animo. I a vegades jo mateixa dius, escolta, estàs animant i veus que la cosa està una miqueta negra, però és que, no sé, ens hem d'animar tots, perquè si no, no sé què seria de la vida. Quan es va jubilar, no pensava dedicar-me, doncs mira, doncs, a gaudir del meu temps lliure, però aquí va haver una persona que va dir, escolta, em podies venir a ajudar? Va, vaig. I ja m'he implicat massa a vegades, moments que ja m'he massa. Què fa? Doncs atendre les persones com persones, no com números. Nosaltres aquí venen persones i malgrat que nosaltres també tenim el seu expedient, posem tot això en llista, tot això, però els atenem en el sentit que compartim, elles ens parlen, ens expliquen les coses, a vegades ens fan unes cues aquí perquè has d'atendre la gent, perquè no és dir-te, tinc vostè això i ja vingui, ja pot venir a buscar roba, a buscar aliments, li pagarem això. No, és escoltar-la. Hi ha persones que potser doncs, volen això, sentir-se escoltades, i això és el que fa Càritas. Jo penso que sí, que en general només pensen que això, mira, doncs vés-te'n a Càritas que te'n donaran. No, i no és això. Necessitem gent, voluntaris, que han de ser responsables en primer lloc, perquè això és molt important, i després amb un coneixement que puguin atendre aquests nens. I buscar nens que necessitarien un reforç, però que els pares no poden donar-li, per poder també, a veure, tant si són immigrants com si són d'aquí, hi ha nens que potser doncs, necessiten un ajut i volem engegar aquest projecte. Ara en aquest moment som uns 43, 44. Exactament, no ho sé, perquè a vegades alguns que en donen, no de baixa, que no es troben bé o no poden venir, perquè s'ha de tenir en compte que aquí ens abastim sobretot de gent que és jubilada. Tenim un conveni a l'Ajuntament, donatius, i res més. Càritas, a veure, ens ve de l'Església Catòlica, això no hi ha cap dubte, però penso que no és cap barrera, perquè aquí, per exemple, doncs, aquí ve gent de tota religió i tots són admesos i ningú té cap problema, ni nosaltres presentem cap problema perquè no, a veure, siguin més o menys creients. Si poguéssim, si tinguéssim més mitjans, podien a l'Unió engegar altres projectes que podien portar a terme, perquè però són projectes molt més amples
necessiten, a veure, ajuda econòmica, però més que ajuda econòmica necessiten voluntariat. El voluntariat és molt important. A vegades hi ha gent molt bona, fantàstica, que potser no sap què fer. Es jubila i no sap què fer, ni i ara què faig, a vegades s'enfonsen, venen depressions, doncs que vinguin cap a casa. Que vinguin cap a casa, que és molt important. Ara, en el primer moment, aconseguir aquest projecte nou que es porti a terme i que vagi molt bé. Això, només que això. I més endavant, a veure, que aquestes cues que tenim s'escurcin. Que no sigui aquesta la quantitat de gent que tenim aquí ara, t'enfonsa molt. És una llàstima. I a vegades has de ser una miqueta forta per sortir d'aquí, si no t'aniries arrossegant per terra quan surt d'aquí, perquè es veuen casos que veritablement no... Penses com és possible això. La important tasca de molts jubilats voluntaris com l'Alícia està permetent que organitzacions com Càritas siguin més efectives en la seva missió solidària. Però, com diu l'Alícia, la feina és molta i encara calen més mans.